Martins. Parlem ara de futbol sala i de la missió que té el Fisiomedia Manacor, pujar a divisió d'honor. Comença la segona oportunitat pels mallorquins que avui mateix juguen al camp del Maristes de València a partir de les 6 de l'hora baixa. El Fisiomedia arriba en la moral una mica tocada per mort dels darrers esdeveniments. L'eliminatòria contra el Talavera pot passar factura a un grup guanyador, però que ha vist com la sort li ha donat l'esquena en els darrers partits. A més, els mallorquins encara no saben el que es guanyà la pista de l'antic Politècnica de València, amb un balanç de 3 empats i una derrota. Va ser molt complicat perquè la pelota no corre, ellos juegan també encerrados atrás, però bueno, nosotros sabemos que todo el equipo en verdad siempre nos espera ahí atrás y tenemos que adaptarnos. Está claro que va a ser muy complicado, pero bueno, si conseguimos poner por delante el marcador, eso va a ser muy importante. La lesió de Paulinho és la notícia més negativa per la plantilla en un moment clau de la temporada. Per sort, el Fisiomedia té jugadors suficients per derrotar el València. Bueno, tenemos una plantilla muy larga, jugadores muy involucrados y lo notaremos en ciertos aspectos, pero bueno, el equipo no se sabrá sobreponer. El València arriba a l'eliminatòria després d'eliminar el Gijón amb el factor camp en contra i el partit de Lliga entre mallorquins i valencians va acabar amb empat a 2. Avui comença la segona oportunitat. No es pot fallar més.